La platja de Palma, el passeig marítim, Son Gotleu o Pere Garau són algunes de les barriades on es produeixen més detencions, sobretot durant el cap de setmana, i perquè els veïnats requereixen la presència de la policia. Les principals actuacions les fan establiments d'oci. Sobretot establecimientos pues, que dejan lo más graves, que dejan entrar a veces a menores y consumen alcohol y tabaco o drogas dentro de los establecimientos. También establecimientos que los clientes generan problemas de peleas y daños y molestias a los vecinos y algunas otras pues, incumplimientos de normativas que lógicamente tenemos que atajar. Els residents de vora la plaça de Gomila asseguren que n'estan farts. Fa 30 anys que conviuen amb aldarulls, renous i que són testimonis de baralles. I el cap de setmana és quan tenim aquests fets. Les 6 de matí, quan un normalment hauria d'estar, diríem, tranquil·lament a casa seva, continuïn, quan surten de les discoteques que hi ha, continuïn els mateixos problemes. Si bé els ciutadans agraeixen les actuacions policials, els que viuen a la zona de la platja de Palma reclamen més presència als cossos de seguretat. Consideren que no n'hi ha suficients durant l'hivern. Nosaltres volem que sigui així, que l'espai públic el puguem gaudir tots, inclús la gent que va de festa, però amb un ordre i amb una convivència. Sense aquestes policies específiques i sense una policia nacional amb mitjans suficients, no aconseguirem erradicar aquestes actituds. Cada cap de setmana la Policia Nacional, juntament amb la Patrulla Verda de la policia local, tramiten nombroses actes pertinents o consum de substàncies estupefaents o per infraccions administratives. Fins i tot hi ha detencions per robatoris amb violència.